Moltes gràcies, senyora Lluís. I no sé quan el Mundial Democràtic ha decidit afegir-se amb totes aquestes que ja fa quants anys que estem fent en commemoració. Aprofitem el final de la Guerra Civil per commemorar i per donar a conèixer i a difondre tot el que va significar el període que va des de la República fins al franquisme, passant per la Guerra Civil. I bé, jo per la meva part, la meva ponència, com que també és una mica d'entrada i entenc que hi ha moltes coses que l'escoltaran el president, el que volia parlar bàsicament una mica era d'entrada, de quines eren, de què em semblaven a mi que són aquelles característiques pròpies de les comarques tarragonines, una mica diferenciadores d'altres comarques de Catalunya. I després, sobretot, em centraré en aquelles actuacions que es va fer des del govern de la Generalitat en l'àmbit de Tarragona, de les comarques tarragonines, sobretot de la comissaria delegada de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, tot el que va fer en aquells primers mesos fins a arribar als comarques. Bé, abans de tractar, com deia, la Guerra Civil de les comarques tarragonines, cal tenir en compte que considerar tot el que és aquest conjunt de comarques tarragonines, de la demarcació de Tarragona o de província de Tarragona, per tant-ho tot com una unitat, doncs a vegades pot servir com a guerra. Pot servir quan ens referim a l'audiència provincial, és a dir, a l'administració de justícia, que s'estén uniformament per tota la província, per tant, sobretot a les comarques. També quan parlem de les funcions de la presó provincial, que també tenia un abast que englobava totes les comarques tarragonines, o bé quan parlem de la comissaria delegada de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, que també la seva autoritat s'estén per damunt de les comarques. Però això no serveix quan ens referim a una divisió territorial econòmica i administrativa, des que la Generalitat ja havia dividit Catalunya en 9 regions en aquell moment, i aquestes 10 comarques tarragonines es repartien en 3 regions, la regió tercera, la quarta i la quinta. Però també, a més d'aquestes divisions administratives, doncs, la història recent i la situació política i socioeconòmica que presenta cada una d'aquestes comarques, doncs, en ocasions és diferent una de les altres. No són el mateix les comarques del litoral que les comarques del litoral. Bé, això és obvi. Però, a més, si anem a una... en un context d'enfrontament bèl·lic, com el que va ser la Guerra Civil entre 1936 i 1939, òbviament que la situació geoestratègica d'aquestes comarques de Tarragona dins de Catalunya i dins d'Espanya serà un altre factor a considerar. En primer lloc, les comarques de Tarragona, o la província de Tarragona, compta amb una bona part del litoral mediterrani on es localitza el segon port de Catalunya en importància, el port de Tarragona. Un port des del qual, des de l'inici de la guerra i fins a l'any 1938, que no quedarà tot el tràfic marítim paralitzat a conseqüència dels bombardejos, doncs serà un punt importantíssim pel comerç, tant d'exportació dels productes naturals de l'entorn rural, tampoc de la ciutat de Tarragona i de la resta de les comarques, com per importar tot allò que feia falta. Tan important que fins i tot es crearà el pont de Marsella, a càrrec de la Conselleria de Proveïments de l'Ajuntament de Tarragona, que està controlada per la CNT, i establiran un vincle o un nexe d'unió entre el port de Tarragona i el port de Marsella, a través del qual, fins al maig del 37, arribaran a importar per la ciutat de Tarragona gairebé 5.000 tones de queviure, 18.000 tones seran reembarcades pel abastiment del País Basc, 2.400 pel Consell Municipal de Reus i 563 tones pel Consell General de Reus. És a dir, hi haurà una importància significativa de tot el que significava aquest port. Però, en un segon terme, també cal considerar que per totes aquestes comarques del litoral passa tot el que és la comunicació, tant per carretera com per ferrocarril, entre València, seu de la capital de la República, des de l'any de novembre, em sembla, del 36, i Barcelona.
També hi haurà la línia perpendicular en aquestes comarques tarragonines del que significarà l'abastiment de les línies del front. Perquè de bon començament sabem que el front s'establirà a 50 quilòmetres de les Terres de l'Ebre, de les comarques que toquen a les comarques d'Aragó, que és on ha triomfat el cop d'estat, i per tant també serà molt important tenir en compte aquesta línia de proveïment del front d'Aragó. I el nus ferroviari de Sant Vicent de Calders. Importantíssim també perquè era la comunicació ferroviària entre Madrid i Barcelona. Clar, amb tot això que estic exposant, és obvi que serà un dels objectius bàsics, centrals, de l'aviació de l'Alemanya nazi i de la Itàlia feixista que estaven a les bases aèries d'aquest poc mena de portaavions fixa que va esdevenir Mallorca. Aleshores, des de Mallorca, totes aquestes comarques del litoral, totes aquestes comarques tarragonines en les quals hi havia aquestes vies de comunicació importantíssimes, seran sistemàticament bombardejades a partir de l'estiu de 1937. Un altre aspecte diferenciador. Totes les comarques de Ponent, aquelles que he dit abans que estaven a 50 quilòmetres de la línia del front perquè li acaben en dues de les tres províncies aragoneses on havia triomfat el front, estan al costat de la zona de Catalunya que registra la més alta densitat de milicians anarquistes armats. La qual cosa, com veurem, us mantré breument també, també tindrà la seva repercussió pel que fa a la violència revolucionària registrada abans d'aquests fets d'anys. I en darrer terme tindrem que quan hi hagi la contraofensiva durant la primavera del 1938 després de l'intent fallit o diguem-ne no reeixit de l'ocupació per part de l'Exèrcit Republicà de Terol, quan hi hagi l'avanç de les tropes franquistes, arribarà un moment en què tot el que serà el marge dret de l'Ebre, totes aquelles comarques tarragonines que estan en el marge dret de l'Ebre, quedaran ja en zona franquista, mentre que la resta, el marge esquerre, estaran en zona republicana. És a dir, a partir d'aquell moment, la rereguarda de les comarques tarragonines serà la segona línia de front. És a dir, seran unes comarques que el seu principal objectiu serà prioritari i absolut serà subministrar i proveir el front tant d'homes com de recursos. L'any 1936 les comarques tarragonines tenien prop de 350.000 persones, la comarca del Tarragonès en tenia 52.000 i la ciutat de Tarragona 31.000 habitants. La presència industrial ja va doncs d'aquella significativa a Reus i a Flix, la resta era agricultura, predominava bàsicament la petita i mitjana propietat de la terra, i a Tarragona sí que hi havia la importància de tota l'activitat comercial que girava al voltant del port. Pel que fa a la situació política, Tarragona també tenia aquesta triple capitalitat, la capitalitat administrativa, que era capital de província, la capitalitat eclesiàstica, que era capital de l'arquebisbat, i la capital militar, hi havia el primer al Mansa. Aquí allò de que Tarragona era una ciutat de monges que feien i funcionaris, perquè era triple capitalitat. Pel que fa a les eleccions de febrer del 1936, que és l'última referència que tenim del que va votar la gent abans del cop d'estat, dir que de la província de Tarragona, en el conjunt d'aquestes comarques tarragonines, el front d'esquerra va treure un 57%, i el front d'ordre, és a dir, les dretes, un 42%. A la ciutat de Tarragona, les esquerres un 61,5 i les dretes un 38,5. Però, a diferència de tota aquesta mitjana provincial, el que sí que cal esmentar és que a la Terra Alta van guanyar les dretes, el front d'ordre, per un 58%, i que a la comarca del Priorat gairebé empaten amb un 48%. És a dir, hi ha comarques en les quals el vot de dretes és no importantíssim, és gairebé majoritari.
Com dèiem, centraré bàsicament a assenyalar algunes de les principals actuacions que van dur a terme els dirigents republicans, en concret els dirigents de la Generalitat, sobretot des de la Comissaria Delegada de la Generalitat de Catalunya, que era la que tenia les competències. Això ja va començar abans del 19 de juliol. Hi havia de comissari Joaquim Fort, que havia substituït a l'anterior, el Lluís Bonés, que havia estat nomenat conseller d'Economia. Joaquim Fort, des del maig del 36, compaginava el càrrec d'alcalde de la ciutat de Tarragona amb el càrrec de comissari delegat de la Comissaria de la Generalitat. Deia que el dia 16, ja uns dies abans del cap d'estat, Joaquim Fort ja el que farà serà posar-se en contacte amb el comandant militar de la plaça, el coronel Martínez Peñalver, i demanarà l'arrest domiciliari. És que no s'havia fet res per prevenir el cop, no. Ja hi havia algunes actuacions, no? Aconseguirà que el comandant militar decreti l'arrest domiciliari de dos dels principals oficials més partidaris del cop d'estat, que a més a més un era feia d'enllaç amb els falangistes i l'altre feia d'enllaç amb els carlistes. Això el dia 16, el dia 17, hi haurà el funeral del Calvo Sotelo, a l'església de Sant Francesc, i també, per ordres del comissari delegat de la Generalitat, hi haurà la detenció de tres requerits que havien anat armats als voltants de l'església de Sant Francesc. Arribem al dia 19, i el dia 19, doncs, si l'èxit o el fracàs dels militars rebels de Catalunya, que era el cop d'estat, depenia del que havia de succeir a Barcelona, l'èxit o fracàs de la rebel·lió militar a les comarques de tarragonines es decidia a la ciutat de Tarragona, perquè era la seu on hi havia el regiment al mans en el 15, que tenia més de 750 soldats. El comandant militar de la plaça d'aleshores era el Martínez Peñalver, feia dos mesos només que havia pres possessió del seu càrrec, el comandant militar, i fins i tot els propis partidaris de la rebel·lió havien dit que era una persona indecisa, mancada d'audàcia, de decisió, d'energia, que consideraven una persona bastant neutra. I d'aquí vindrà que estiguin tot el dia, aquell 19 de juliol, intentant convèncer primer, després pressionar i finalment amenaçar el coronel Martínez Peñalver perquè decretés la sortida dels soldats i decretessin el cop d'estat a la ciutat de Tarragona. Això finalment no passarà perquè els oficials prorrompistes, que eren un terç més o menys de l'oficialitat del regiment, un altre terç serien partidaris del règim republicà i el terç del mig eren neutres. Eren a veure què passava, si guanyaven uns o els altres es decidirien. Deia que els partidaris del cop d'estat bàsicament el que controlaven i dominaven era la caixa de reclutes, és a dir, unes oficines militars per administratives, sense tropa. En canvi, en el que és el comandament de la tropa directa, no tenien tanta força. Finalment arribaran les ordres, no les ordres, els missatges enviats aquell 19 de juliol cap a les 7 de la tarda del general Baudet, que ja s'ha rendit davant del president de la Generalitat, Lluís Company, que ja és un missatge radiat, en el qual manifesta la seva rendició. I a partir d'aquell moment el cop d'estat, o l'intent de dir que el cop d'estat de Tarragona ha fracassat. Pot dir que ja no... s'ha frustrat, no? Ja ha mort abans de néixer. Ara bé, una cosa és el cop d'estat dels militars, que no acaba de tirar endavant, però el que sí que cal tenir en compte és que això el 19 de juliol era un diumenge, el dilluns 20 de juliol aquí a Tarragona es concentren prop d'entre 300 i 350 civils que provenen, sobretot, que són carlistes, la seva majoria, provenen de Valls, de Pla de Cabra, de Constantí, del Morell, de Solivella, de Tortosa, de Divisa, i també hi ha uns quants falangistes de Reus que s'ajuntaran amb el grup de Gregans de Tarragona, són pocs els falangistes, però hi ha alguns. Clar, són 300-350 homes, alguns d'ells armats, que venen disposats a afegir-se als militars si surten al carrer. Òbviament, com que els militars no surten, alguns d'ells ja seran detinguts aquí a la ciutat, d'altres seran detinguts quan recorren els seus pobles pels
noves autoritats, pels comitès militars antifeixistes que aniran creant a cada poble, però en tot cas eren uns militants i simpatitzants d'extrema dreta que, com recull el diari de Tarragona, deien així, no? Fins passejaven pels carrers en un pla altiu, ratador, com si volguessin donar entendre que la victòria ja era seva i que ens perdonaven, de moment, la vida. És a dir, si hagués triomfat el cop d'estat, aquests 350 haguessin sigut la primera força paramilitar que hagués exercit funcions policials o presoners, haguessin anat a detenir els dirigents republicans, sindicals, dels diferents partits polítics però republicans i segurament haguessin iniciat el seu procés repressiu com es va fer a Andalusia, a les Illes Balears o en altres indrets on s'han fet. El matí del dimarts 21 de juliol, procedent de Barcelona, arribarà a la ciutat ja Lluís Mestres, ja Joaquim Fort tornarà a retornar les seves funcions d'alcalde. La situació obligava que hi hagués un comissari full-time dedicat a fer de comissari delegat de la Generalitat. Arribarà Lluís Mestres Capdevila amb ordres precises. I una de les primeres ordres que emetrà serà concentrar a la ciutat a totes les forces d'ordre públic que hi havia repartides per les comarques de Tarragona. En aquest sentit, farà que a la caserna de Tarragona es concentrin 160 guàrdies civils i 60 carrabiners. És a dir, 220 efectius que estaven repartits per totes les comarques. Aquesta concentració a la ciutat permetrà que ràpidament en els pobles de les comarques i de les altres poblacions sorgeixin gairebé d'una manera espontània tots aquests comitès antifeixistes, comitès revolucionaris antifeixistes. Fins aquell dia 21 no s'havia disparat cap tret, al matí arriben Lluís Mestres, però a la tarda arriben uns camions plens de milicians anarcosindicalistes que encara venen calents de la lluita que hi ha hagut a Barcelona. Entren per la carretera de Barcelona i tal com entren per la carretera de Barcelona, a mà esquerra els hi queda el convent de Santa Clara i a mà dreta el garatge Panerès. Al garatge Panerès hi ha un sortidor de combustible, omple les garrafes, fan sortir les monges del convent i cala foc al convent. Aquí és on comença la convulsió revolucionària d'aquells dies. Hi haurà gent que s'hi afegirà entusiàsticament, hi haurà gent que s'ho mirarà amb por, hi haurà gent que s'ho mirarà sense saber massa bé encara què significa tot això. Després, aquests mateixos milicians, amb algun element de reunir, aniran cap a la plaça del Vell, obriran les portes de la presó provincial i deixaran sortir tots els presos no polítics, tots els presos comuns. Alguns d'ells s'afegiran ràpidament a les milícies que es miraran. També intentaran crear foc al convent del Carme, però els mateixos veïns ho duraran per por que no s'espengués el foc a les cases. Tanmateix, tot i que a Tarragona fins ara no hi ha hagut cap víctima mortal, estem ja el dia 22 de juliol, sí que hi ha dos llocs de les comarques tarragonines on es produeixen uns fets mortals. Un és el 22 de juliol, a Vilalta d'Aldar, una població de la Terra Alta de 1.500 habitants, on va guanyar el front d'ordre, va guanyar les dretes. Aquí hi haurà 600 milicians armats de la TNT, del Vall d'Aragó, de Tortosa i de Mora d'Ebre, que es trobaven a Gandesa, i que els hi arriben els rumors que a Vilalba les dretes s'han sublevat. Van cap allà i quan entren a la plaça del poble, em sembla, o amb un dels carrers del poble, un dels abanderats de la columna és mort d'un tret que surt d'un balcó i a partir d'aquí s'inicia un bany de sang que provoca 16 morts i que després, amb la repressió posterior, en cauran 24 més, és a dir, en total 30 víctimes mortals. El segon enfrontament serà a la Conca de Barberà, Solivella, una altra població també de 1.500 habitants, on el front d'ordre també havia guanyat, però en aquest cas per pocs vots de diferència. Aquí els hi arribaran a Solivella rumors que els colpistes que han triomfat a Saragossa estan venint cap a Catalunya i estan a punt d'arribar a Tàrrega i decideixen atrinxerar-se i fer-se forts amb alguns
dels requetets, dels catalistes que havien vingut a Tarragona per afegir-se a l'exèrcit. Alguns bolivallencs que ja havien vingut. Bé, en el transcurs de poques hores es reuneixen al poble gairebé 40 camions de milicians armats que van a derrotar o a anorrear aquest intent de sublevació de dretes de Solivella, i en tota aquesta lluita hi hauran 19 morts entre els veïns de la població i en la repressió posterior 17 més. En total 36 víctimes mortals. Solivella crec que és el poble de Catalunya que té el rècord de víctimes de la repressió en proporció a la població de tot Catalunya. I la Terra Alta crec que és la comarca la més alta també de l'Ebre. Bé, com a resposta al cap d'estat, el que hi haurà serà un esclat d'una revolució obrera, com deia Josep Ternes, un terratrèmol social, en el qual hi ha les noves forces radicals, polítiques i sindicals. El que voldran fer en aquesta revolució obrera no és defensar simplement el restabliment o la defensa d'un règim democràtic, com era la Segona República, sinó que el que voldran ja és fer un canvi absolut de l'estructura social i del sistema polític. Continuant amb les actuacions de Lluís Mestres, el que farà ja el mateix dia 22 serà confiscar 200 fusells, es repartirà 100 per les patrulles de control del milicians de Tarragona, 100 més per les patrulles de control dels milicians de Reus, i un cop tenia, com deia abans, totes aquestes forces d'ordre públic concentrades a la caserna de Tarragona, més els 750 soldats, el que farà serà ràpidament organitzar una columna d'expedició per anar cap al lloc on els colpistes havien triomfat, és a dir, cap a l'Aragó. 750 soldats, més 200 efectius per les forces d'ordre públic, més 1.000 milicians armats que també no només els acompanyen, sinó que els vigilen. Perquè no només els fan marxar perquè vagin a lluitar amb guanyar els colpistes, sinó també els fan marxar perquè en el fons no se n'acaben de refiar de quina seria la seva actitud amb el transcurs dels dies i dels mesos. Aquesta columna, doncs, integrada, que es dirà columna Tarragona, estarà integrada per 2.000 efectius, anirà en direcció al sud de Saragossa, ocuparan l'Ésera, Montalbán, assetjaran Belchite i aquí es quedaran fins a l'estiu del 1937, és a dir, fins un any després s'estableix aquesta línia del front. Però, a més d'enviar tota aquesta columna des de la comissaria delegada, Lluís Mestres no només fa això, sinó que ha de pensar en proveir aquesta columna. No hi ha en aquells moments un estat major ni una intendència organitzada que proveeixi les columnes enviades al front. És a dir, cada població, cada ciutat se les ha d'empescar per proveir els seus milicians i els seus soldats. Aleshores, Lluís Mestres demanarà des de Tarragona, al conseller de Finances, prop de 600.000 pessetes, en aquell moment doncs era una quantitat important, per proveir, durant els primers mesos, en aquesta columna. Hi haurà també aportacions en espècies dels diferents comitès locals dels pobles de les comarques tarragonines, i també s'obriran subscripcions populars, s'obrirà un èxit a Tarragona el mes de setembre, estem parlant del final de l'agost, un moment després ja havia aconseguit aquesta subscripció 835.000 pessetes. Hi haurà una repressió que s'iniciarà en aquell moment, el primer que serà mort d'un tret serà un eclesiàstic a Tarragona a la plaça del Fòrum, crec que el mateix dia 23 de juliol, i a partir d'aquell moment s'iniciarà una repressió revolucionària centrada sobretot en els eclesiàstics, en els militars declaradament procolpistes i bona part d'aquells 350 que van venir a fer la trama civil favorable al cop d'estat. Però durant el mes de setembre tot això anirà canviant i en aquelles comarques, com deia abans, que havia guanyat el front d'ordre,
la Terra Alta i el Priorat, com que prop d'ell hi havia la columna anarquista Fortit, hi haurà una incursió de 50 elements d'aquesta columna anarcosindicalista que s'intitulava la Brigada de la Mort, que pel seu pas per Gandesa deixaran 39 assassinats, doncs el 7, 29 més, és a dir, amb l'objectiu sobretot de vèncer qualsevol resistència dels pagesos, dels petits i mitjans propietaris, al que se'n deia la col·lectivització de les terres. A Tarragona també, en el mateix temps, hi haurà l'execució del que han de buscar a casa, aquell mateix dia que els assassinaran aquella mateixa nit, de 29 persones que són, ja no són ni d'extrema dreta, ni militars, ni eclesiàstics, són empresaris, això sí, de dretes, però empresaris, negociants, professions liberals, 29 persones que podríem dir una repressió de classe, no? De gent molt coneguda a la ciutat. Que això generarà, òbviament, a partir d'aquí, unes queixes importantíssimes dintre dels propis partits i sindicats antifeixistes que, cap amb el pas de poc temps, ja conduirà cap a que tot això s'apuri. No? L'excusa havia sigut la caiguda de Toledo i que va exportar un petard al carrer Adrià, segurament posat per alguns milicians, i amb aquesta excusa van anar a detenir aquests 29 persones conegudes de llevants significatives de la societat tarragonina d'ara. El setembre va ser això i ja a finals d'aquest setembre ve a Tarragona, a primera vegada, una comitiva integrada pel president del nou Consell de la Generalitat, Josep Tarradellas, i acompanyat de 5 consellers del nou govern d'unitat de la Generalitat. El Miquel Valdés del Suc, l'Andreu Nin del PUM, el Joan Fàbregas de la CNT i el Joan Domènech de la CNT. L'objecte oficial, com diu la premsa, era que aquesta visita era per pactar una mica quins havien de ser els preus dels productes agrícoles i ordenar el proveïment dels productes agrícoles. Això no el que diuen els diaris. Però, rere fons, el que se sap és que aquesta visita el que pretenia era reformar d'una vegada per totes l'autoritat de la Generalitat, que s'acabessin tots aquests poders autònoms i automatitzats que hi havia per cada població i que s'acabés o es reconduís, si més no, aquella repressió revolucionària incontrolada i que es reconduís cap a una injustícia revolucionària que havia de ser la dels tribunals populars. El 9 d'octubre es decideix per decret de la Generalitat dissoldre tots aquests comitès antifeixistes i es decreta que s'han de reinstaurar els ajuntaments a tenir la mateixa proporcionalitat política i sindical que hi tenia el govern de la Generalitat. Bé, en tot aquest enfrontament polític i ideològic entre els diferents partits i sindicats antifeixistes, el que faran des de la comissaria delegada, així com la CNT, la FAI, el DSUC, el PUC, la UGT, és fer molts mítings públics. El que faran des de la comissaria delegada, és a dir, els homes d'Esquerra Republicana de Catalunya, serà sobretot centrar-se en els mitjans de propaganda i de comunicació. A Tarragona tindran el diari Llibertat, que tenia una tirada de 200 exemplars, i posen com a director Josep Requetany Jordà, que era conseller municipal d'Esquerra Republicana. Després també l'emissora la EAJ33 de Ràdio Tarragona, que s'havia inaugurat l'any 1933 i que allà començava la ràdio a ser un mitjà de comunicació important, serà intervinguda pel comissari de la Generalitat, com deia ell, a objecte que en tot moment aquest medi de difusió estigui degudament controlat i el servei directe d'aquesta comissaria. Serà anomenat Joan Llevadot, un home d'Esquerra Republicana, i s'establirà davant de les portes de la ràdio de l'emissora una guàrdia formada per forces d'ordre i de milícies antifeixistes. Així doncs, tenim que la ràdio i la premsa seran controlades, perdoneu que amb les diapositives estic amb les respondicions de banda. Aquesta sí que la volia començar perquè és un autobús de línia de Mont-roig-Reus i que es veu com la Guàrdia Civil estan saludant la gent congregada a la Rambla amb el puny alçat.
també menja prou menjar. I aquesta també és una altra autobús de línia de Santa Bàrbara de Tortosa, i aquest d'aquí al mig, aquest d'aquí, vestit de milicià, està davant del Banc d'Espanya, vestit de milicià, és l'alcalde de Tarragona, Joaquim Fort, que acompanyat d'alguns dels milicians d'Esquerra Republicana se'n va al front a visitar la columna de Tarragona i a portar. És a dir, el nexe entre la ciutat d'on parteix la columna i la columna sempre es manté durant aquests mesos. I aquesta és la visita que fa Tarradellas, Andreu Nin, Valdés, Tantell, que és Tarradellas, no? El Nin, que té l'Humà, regidor de l'Ajuntament, Lluís Mestre, que és el comissari delegat de l'Ajuntament de Tarragona, i es reuneixen aquí la representació del govern de la Generalitat amb la representació del comitè antifeixista de la ciutat. Ocupen la ràdio i la premsa, i una altra de les coses que també faran en aquest intent del que s'ha dit governar la revolució per part dels homes d'Esquerra Republicana que estan a les institucions, serà d'una manera més o menys intensa controlar tot això, el que és el sector públic de l'economia. És a dir, nomenar delegats interventors, sobretot de la Generalitat, sobretot al Banc d'Espanya, a la factoria de la Cansa, a la Tabacalera, a la Junta d'Obres del Port. Serà el propi Lluís Mestres el que assumirà la intervenció de tota la Junta d'Obres del Port. També, des de bon començament i enmig de tota aquella febre incautadora, perquè cada partit i cada sindicat es dedicarà a ocupar o confiscar els immobles més importants i emblemàtics de la Rambla, el que farà Lluís Mestres serà ocupar o confiscar tots els edificis ocupats per escoles i convents religiosos per destinar-los a serveis públics. També tindran mesures d'urgència, sobretot pel que feia a l'atenció als més necessitats, les germanetes dels pobres, l'asil de menors de Sant Josep, l'associació La Gota de Llet, l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, que passarà a ser l'Hospital General de les Comarques Tarragonina, l'establiment benèfic vinculat a l'arquebisbat de la Gran Via de Montserrat i l'edifici del Sant Josep. També l'atenció als més necessitats serà o s'adreçarà, hi haurà un esforç important sobre tot el que va significar el fenomen dels refugiats. Pensem que a partir de l'octubre de 1936 ja arriben els primers 200 primers nanos de refugiats que provenen dels barris perifèrics del Madrid a Sant-Ja, primer són portats del laboratori de la Sabinosa, sempre l'autocar de la primera arribada davant de casa de Quadres, els nanos de Madrid que primer seran repartits, primer els posaran al laboratori de la Sabinosa i després seran repartits en cases per fer. Però a finals de 1936 ja hi havia 3.000 refugiats, no només nanos, era el Tarragona, 1.700 evacuats de Màlaga i Algeria, arribaran amb un vaixell que diu Ciutat de Barcelona, és a dir, arribarà un moment, fins i tot ja cap a l'estiu del 38, que a Tarragona hi haurà uns 9.000 refugiats. A la ciutat, 9.000 refugiats, fins i tot hi havia en els refugis antiaeris. Després, per apaivagar una altra de les qüestions importants sobre les que centrarà la seva actuació al comissari delegat, serà apaivagar l'atur forçós. Estem en un moment de convulsió revolucionària, que no hi ha forces d'ordre públic per controlar la situació, que els milicians van armats pel carrer amunt i avall, i només fa falta que hi hagi un 10% de pobrers que tenien atur forçós. Aleshores, per atendre tant les peticions dels sindicats de donar feina a aquesta gent com també per tenir-los enquadrats i assegurar una mica l'ordre públic, s'iniciaran des de la comissaria delegada una sèrie d'obres públiques. Una serà, com veureu en aquesta fotografia, el camp d'aviació de la Pineda. L'altra serà el desenfonament del convent de Santa Clara. I també es faran obres de l'arranjament de l'Hospital de Sant. En total, arribaran a donar fe
feina a 755 treballadors que estaven en atur. Això, junt amb l'Ajuntament de Tarragona, que també farà obres públiques pel aturat, intentaran controlar totes aquestes coses. I ja per acabar, només l'última actuació, també de bon començament, que es projectarà des de la Generalitat, serà el Consell de l'Escola Nova Unificada. Penseu que el cop d'estat és el juliol, el setembre ha de començar el curs, i a més dels 1.300 nens i nenes que no tenien plaça escolar, que no tenien lloc per anar a l'escola, s'hi afegien ara tots aquells que anaven a escola religiosa. Religiosos, ja no això, han desaparegut, s'afegeixen en tot aquest. El problema escolar era realment. El CENU, el Consell de l'Escola Nova Unificada, començarà a arreglar edificis, nous equipaments, noves escoles, nomenarà nous mestres i mestresses, i al final de la guerra gairebé aconsegueixen l'escolarització total de tots els infants de la ciutat. Bé, la resta de coses em sembla que ja, com que els diferents ponents heu d'anar tocant alguns aspectes,